un lloc que permet als pares i a les famílies, als nens, doncs, de passar aquesta malaltia protegits, acollits, amb gent molt experimentada, amb gent professional que els acull i que intentem solucionar tots els problemes i, a més, gratuïtament. El que passa aquí és un moviment de mainada, perquè ingressats que surten, que estan de repòs, que s'han de recuperar, que tornen a anar cap a l'hospital, i vull dir que la mainada aquí... Tenim una altra neta, que és la gran, de 7 anys, que, bueno, que ella aquí està encantada precisament per això, perquè té tots aquests amics aquí, que al contrari, que a vegades el seu pare, que no hi és perquè ha d'estar treballant, lògicament, i la nena doncs, li diu per emportar-se-la en capa, cap a Vilobí, que és de Vilobí, i ella doncs li empipa perquè a la tarda, de 5 a 7, que venen els voluntaris que foten una feina que vull dir que no es pot pas explicar, només s'ha de viure per saber el que fan aquesta gent. També a ella li feia molta il·lusió perquè tampoc no sabia què seria això de pintar bambes. I bueno, ja ho heu vist aquí, que avui hi ha hagut ple, per dir-ho d'alguna manera, de pares i de nens. Jo trobo que ho tenen molt ben muntat, això. A mi només em toca que resumir aquesta activitat que hem vingut a fer aquí a la Casa dels Xuclis. Ha estat, no sé, diria que una experiència màgica. Agrair a les famílies, agrair als nens, agrair a les nenes, agrair sobretot a la FANOC i a la Casa dels Xuclis haver compartit aquesta gran història amb nosaltres, aquest taller de pintat de sabatilles, que absolutament ha estat un èxit i que esperem repetir molt aviat també amb tots ells.